Hola, en aquest nou vídeo tutorial anem a veure com es fa per a utilitzar la funció if condicional en l'ús de dos, tres o més valors. El que volem fer és transformar una dada que en principi pot ser numèrica o que sempre serà numèrica, com aquest percentatge 1, transformar-la en una frase, una expressió o un terme o una paraula. Per tal de facilitar, farem servir aquesta plantilla que està pensada per a utilitzar tres dades, percentatge 1, percentatge 2, percentatge 3, i segons el número que es posa o que adquireixi aquest percentatge 1, 2 o 3, la seva traducció en una paraula, en un terme, serà diferent. Per exemple, en el cas del percentatge 1, si posem 49 ens apareix baix, però si en lloc de 49 hi posem 62, veiem que canvia a alt. El mateix es pretén fer amb el percentatge 2, percentatge 3, però donat que és una repetició del cas, per tal de simplificar l'explicació, ens centrarem només en el cas del percentatge 1. També cal dir que aquest document és la plantilla que s'utilitzarà per a resoldre l'exercici que es proposa en el curs que va associat en aquest vídeo tutorial. Per tant, a partir de la plantilla que tothom tindrà a disposició, es podrà realitzar o avançar en la resolució de l'exercici. Anem a veure, primer que res, com funciona aquesta transformació d'un nombre o una quantitat a un terme. Ens hem de fixar amb els tres llocs claus que són. El primer és el lloc on posem el número o el valor. Aquest número nosaltres ara el posem manualment, però pot ser que sigui agafat o calculat d'un altre lloc. En aquest cas, per fer-ho més senzill, el que fem és escriure-ho nosaltres a mà. El segon lloc on caldrà fer atenció són les taules. Aquí hi ha tres taules, cadascuna d'elles està pensada per a cadascun dels tres percentatges. N'hi ha tres perquè puguem visualitzar que no tots els termes tenen que ser els mateixos. O sigui, nosaltres podem tenir tantes taules com conjunts de termes diferents vulguem utilitzar. En el cas del percentatge 1, utilitzarem la taula 1. Per exemple, per a 75, posa alt, que és el que agafa d'aquí de la taula 1. Per al percentatge 2, que no el tractarem aquí, utilitzaríem els termes de la taula 2 i si es volguessin modificar o adequar, es podrien fer. I per al percentatge 3, utilitzaríem els termes de la taula 3, que no tenen per què ser tampoc en nombre els mateixos que en les altres taules. Això ens ho adaptaríem nosaltres, cadascú al nostre gust. Simplement aquí està per exemplificar la variació com pot ser. Llavors, seguint amb l'exemple, aquí el percentatge 1 hem dit on posem el valor manualment, tot i que pot ser calculat o agafat des d'una altra cel·la. I en aquest cas, aquí són els 5 valors que esperem que pugui agafar el percentatge 1 o el 2 o el 3, és indiferent. I segons el valor que n'agafa, posaríem el terme molt baix, baix, mitjà, alt o molt alt, en aquest cas. I en la taula 2 podrien ser uns altres termes, en la taula 3 uns altres. Bé, centrem-nos en la taula 1, anem a veure el tercer punt d'interès. El tercer punt d'interès és la casella, en aquest cas, C10. En la casella C10 el que fem és
comparar, si ens fixem aquí, és una condició, sí, parèntesis, aquí seria el primer terme de la comparació, segon terme, el que passa si es compleix la comparació, i en el tercer lloc, en lloc d'escriure quelcom que seria el que hem de posar si no es compleix la condició, doncs el que n'hi ha és que si no es compleix la condició, s'ha de fer una altra condició. I aquesta altra condició introdueix una altra vegada tres termes al seu interior. D'aquesta manera, aquí ho teníem de forma amb un número de en un grau de número, perdó, amb un tamany més gran de lletra, per tal que ho poguéssim visualitzar millor. El que hi ha és la condició, el primer terme, què passa si es compleix la condició, què passa si no es compleix la condició. Doncs que n'hi ha una altra condició. I l'altra condició el que fa és mirar què passa, això és l'expressió que compara, i això és el que fa, i això d'aquí és el que farà si es compleix aquesta condició. I això d'aquí el que fa si no es compleix la condició. Si no es compleix la condició, hi ha un altre if, i així. I així encadenem tantes vegades com ens faci falta. Així, el que fem és, en la casella B3, que la casella B3 simplement és... bé, si em puc posar B3 o si em puc posar B10, és el mateix. Mirem si és més petit o igual que 80. Si això és veritat, posem la casella F7. F7, en aquest cas, és molt alt. Si no passa això, mirem doncs, si la B3 és més petita o igual que 60. I a la vegada, en aquest any, i a la vegada que sigui més petita que 80. Si això es compleix, F6. F6 és aquesta i posem alt. Si no es compleix, doncs, llavors hem de fer una altra comparació. Hem de veure si la casella B3 està entre 50 i entre 60. Si això és veritat, F5. F5 seria mitjà. Si no és veritat, llavors el que fem és una altra comparació per veure si és més petita que 50. I si és més petita que 50, posem la F4, que seria baix. Llavors, d'aquesta manera, el que anem fent és, dins d'una comparativa, un if, anem fent, en el cas que no es compleixi i anidem una altra comparació, si no es compleix i anidem una altra comparació, i d'aquesta manera podem arribar a que, segons el número que hi posa, per exemple, si posem un 32, veurem que se'ns posa aquí baix. Si posem un 85, doncs molt alt. I si posem, per exemple, doncs 55, mitjà. I així podem transformar un nombre o una expressió numèrica en una frase o en un terme o una paraula. Cal dir que aquí s'ha d'anar molt, molt en compte amb la sintaxi, perquè una petita errada amb una coma, cometes, punt i coma, pot fer que la funció no funcioni. I a més, com es tracta de condicionals anidats, que estan un dintre de l'altre, hem de parar molta atenció també amb els parèntesis que obro i que vaig tancant. Aquí, per finalitzar, obrim el primer parèntesis i el primer parèntesis es tanca aquí al final. En la condició si no, obrim un altre parèntesis i aquest parèntesis s'acaba tancant aquí. Al final hem d'haver tants de parèntesis oberts com tancats perquè com les expressions estan anidades, si no és així no funcionarà correctament. Vinga, fins aquí aquesta part de personalització de les dades
i transformació a expressions o frases o paraules. A mi, personalment, aquesta part me li agrada dir mineria de dades perquè significa treballar o justament fer això, treballar o excavar o barallar-te molt amb els números per tal d'aconseguir o fer-los treballar de la manera que ens interessa. Fins al proper vídeo.